La Federació de Caçadors de les Terres de l'Ebre ha donat un pas endavant i ha acordat la Federació dels Cotos Privats. Aquest gest comportarà que l'àrea de caça sigui més àmplia, a més de tenir un control més exhaustiu de la caça de les aus. Això anirà bé a la Federació de Caça de Terres de l'Ebre, als mateixos caçadors del Delta, i serà un, vamos, és un repulsiu en el significat de que tot el que és Delta se quedava una mica coix en els cotos socials, però ara en els cotos privats has de pensar que ja serà, entre cometes, un gran coto. El pròxim pas és que l'Associació dels Cotos Privats de l'Hemidelta Esquerre i l'Associació del Dret s'integrin a dins de la Federació de Caça de les Terres de l'Ebre el pròxim dijous 18. D'aquesta forma passaran a ser 33 societats. La temporada també comença amb un augment de les normes de seguretat per part de Seprona i els agents rurals. A veure, les normes les hem d'intentar complir-les. A veure, jo entenc que el sector de la caça, i més aquí del Tebre en si, nosaltres ens hi trobem en que tenim dos associacions molt grans, potentes, i crec que són exemplars així de cara a totes les altres, no? Perquè són dues associacions que compleixen a rajatabla tot el que és les normatives. Les condicions climàtiques de l'estiu fan que la temporada de caça es prevegi positiva.